Comencem aquesta roda de premsa d'aquesta llarga de l'Hospitalet 1. Miqui, imagino satisfet després de totes les derrotes seguides, empatat, tornar a empatar contra l'Hospitalet com a la primera volta, un prou bo en una jornada marcada pels empats en què tot ha estat pràcticament igual. Sí, molt content. Molt content amb l'equip, amb la resposta, amb la intensitat, amb la lluita, amb el joc, amb les contres que hem fet. Bueno, competir un equip com aquest que per mi és el, bueno, jo penso que és el millor pràcticament de la categoria, o si no dels dos millors de la categoria, amb aquest nivell, amb aquesta intensitat i 95 minuts sense parar de córrer. No és fàcil, perquè tenen jugadors molt bons i ha fet un gran desgast i molt content amb la feina de l'equip, amb el partit i amb tu, lògicament. El partit ha començat bastant bé pel Castellafel, l'equip ha estat abans de sorprendre amb algunes transicions i que és veritat que ha costat acabar-la, però el tram central sí que és veritat que el Bosque ha imposat el seu joc, és quan ha arribat el gol, massa còmode, massa fàcil, no? Bueno, aquesta jugada de Canario. Són jugadors molt bons, Canario és un jugador de fins d'altra categoria. Hem estat molt bé d'algú al 20, hem pressionat molt bé, hem robat, hem tingut dues ocasions molt clares, ells no estaven còmodes i hem tingut un tram del 20 al 35, que ells han començat a tocar per dintre, que no tapàvem el jugador adequat i tot Canari estava molt sol, no? I bueno, ha sigut la jugada del gol. No ha ajustat això després i bueno, penso que després ja hem controlat millor, hem estat millor col·locats i pràcticament ocasions de gol clares la segona part no, la de l'Hospit no en recordo. Hem tingut dos contres per fer la 2-1, hem defensat molt bé, hem lluitat molt, hem tingut moltes opcions la primera part també, els primers 20 minuts i del 35 al 45 de contres per bandes que es jugàvem amb rombo dintre i per bandes podíem fer mal, ho hem llegit bé i bueno, penso que hem tingut ocasions abans de l'empat de Sergi molt clares i és un plantat cara de tu a tu a un gran rival i bueno, repeteixo molt content. Ho ha tornat a aparèixer Gestí en un moment clau, no? El va ser el dia d'Espanyol, la veritat que aquests gols que donen punts són fonamentals i que un fitxatge del mercat d'hivern. No? Bueno, sí, és un jugador que ens dona molt, no? Té molt de nivell a nosaltres, entre un jugador que estigui fes com Gestí, és un luxe i bueno, content amb el gol i amb el que ha generat i bueno, content d'estar aquí per fer gols, no? Com el Jordi, com el Sergio Messi, ja ho he fet un altre golarro, ja porto tres gols, molt mal dos tres i content d'haver parell, ja porto una setmana que no marcava i que ara no estava del tot còmode i avui he fet un gran partit. Imagino que sobretot molt content amb la feina defensiva de tot el partit, però de la segona meitat en què, com ens deia el Xavi Molista, el seu equip li ha costat, deu estar superant la... Sí, hem estat molt bé, la segona part. Aquí han tensat tot, no? Ells jugaven 4 per dintre, després hem jugat 4-3-3, ara 4-4-2. Bueno, ens hem adaptat a tot i els centrals van estar molt bé, les tres també. Al mig del camp hem estat molt intensos, tant el Joel com el Vermo. Un equip d'esgast molt gran, molt bo, i és un partit molt exigent i que és un equip que canvia constantment de manera de jugar i de tàctica i bueno, és fàcil a vegades adaptar-se a aquestes coses. Bé, bueno, felicitats pel resultat, sobretot pel joc. Crec que és dels equips que he vist amb les línies més juntes més ben treballades en aquesta temporada. Aquesta ha estat la clau a l'ordre tàctic per acabar de controlar o maniar, sí, no deixar jugar l'opinió. Sí, sabíem que ells, quan juguen 4-4-2 en rombo, acumulen molta gent per dintre i, clar, acumulen gent per dintre, però no són bons. Bueno, però, clar, quan tens gent per dintre que són Canarios, són Melilla, són Cristian Alfonso, o Cristian Gómez, són jugadors molt bons. Llavors, clar, o aquí estàs molt juntets i no deixes que ells puguin jugar fàcil, sinó maten en combinació. Sabien que el perill estava per dintre, així que he dit que el minut 20 al 35 amb el gol, ja no ha sigut el gol, sinó que ha sigut també una jugada abans que han jugat molt fàcil i han xutat molt fàcil. Bueno, havien de tapar això, no? I per fer això, bueno, per pensar és juntar molt les línies, estem tots molt juntets, els quatre defenses, els dos pivots, i la gent de banda pues, ajudava molt perquè no estiguin còmodes. No? Ha sortit bé, sí que ha arribat el gol, que es podia haver fet molt de mal al 0-1, perquè era molt complicat remuntar, però bueno, ha arribat el gol de l'empat i després ja la segona part ja ha sigut més igualat, el partit està molt més controlat, també la baixa de Canario bueno, no estava allà per jugar molt, estava molt tocat i no estava bé, i bueno, l'equip ha fet un gran treball tàctic, hem treballat tota la setmana perquè no estiguessin còmodes per dintre i ha sortit bé. I s'ha repetit el guió de la primera volta, són dues derrotes contra dos dels grans, s'ha empatat contra l'Hospitalet i arriba el partit de l'Horta, un partit important perquè és el que marca una mica la cruïlla aquesta recta final de campionat. Una victòria contra un rival de la zona mitjana baixa dins l'Horta donaria molt a aquestes alçades, no? Bueno, doncs avui és un dia important. Saps, sortint de les 7 primeres jornades de la segona volta, no? Amb 8 jornades, hem jugat amb els 7 primers, amb els 8 primers, o els 6 primers. Sortim amb 8 punts d'avantatge, avui era un dia complicat, jugaves contra l'Hospitalet, hi havia un Palamós Granollers que feia por, i hem sortit amb la distància de 8 punts als 4 últims. Jo penso que amb el calendari que hem tingut, ha tingut avui Pitalet, Sant Andreu, Prat, seguits, hem jugat amb l'Espanyol, amb l'Escó, amb l'Europa,
hem sortit amb 8 punts, bueno, molt content. Ara s'ha de guanyar els demés, perquè l'Horta és un equip que està fent la temporada i no es faci ni a l'Horta, ni al Reu, ni al Palamós, que es jugaran molt, no? Però bueno, sortida amb aquesta, d'aquestes partits que teníem els 3 primers o els 4 primers, amb una distància de quasi 3 partits com hem sortit, és molt important i content, no? Partida a l'Horta, l'Horta ha fet una temporada de 10, no? Avui ha empatat amb Sant Andreu, no? Ha empatat amb 90, em sembla, Sant Andreu, no? Bueno, és un equip que està fent unes coses molt ben fetes, era un partit molt, molt intens, perquè ells juguen molt ofensiu, era agafat amb molt, serà molt difícil, però bueno, hem d'anar a competir al màxim i hem de sumar la victòria, que sí que jugues, fas bé les coses, però sonen pas, és un punt i hem de buscar els 3 punts. Miqui, si mires el partit d'avui i compares una mica amb el de la primera volta, un dia una mica similar s'adalanta a l'Hospi, empat al Castelldefels, aconsello que no es generin massa ocasions, o sigui que mirant els dos partits... Sí, la veritat és que jo penso que aquest partit ha sigut més intens i nosaltres hem estat millor també. La part de defensar, que allà vam defensar molt i vam arribar molt poc, la veritat, perquè és un camp molt gran. Penso que en aquest partit, sobretot la primera part, hem generat moltes ocasions a la contra, no? Volíem defensar bé i sortir, no? I bueno, penso que aquest partit ha sigut una mica diferent, no? Però sí que el perfil de partit era que ells estiguessin còmodes, no l'estat, ni allà. Ells allà també van fer igual, molta rotació aquell dia i no estar còmodes al principi de la primera part. I bueno, ha sigut partits molt similars, però sí que avui penso que ha sigut un partit molt més intens i hem plantat més cara i ha sigut més de tu a tu, perquè pràcticament hem volgut deixar una part que hem dominat la pilota, hem tingut opcions de combinar, que ja la Can de l'Hospi va ser més defensar i esperar la nostra oportunitat. Sí? Sí? Gràcies.